Molt bé, Juan. Agarrant el debut, un amistós, temporada 2004-2005, Gorgos Xàbia. Tapa, Inedir, tapa, no vayas, aguanta. Ya, eso es. Mira, Javi. Banda. ¡Arriba! ¡Y sí! ¡Oscar! Vale, ven. Collons. Sol i sombra, Mira-lo. Com va? Per punt del Monzo? Sí. Vicent! A veurem! Buscant la sombra. Nosaltres darrere ell. Com estàs? Bé.
¡Ey! ¡Hala, Pepe! ¡Ey! Dito, otra volta ya estaba ya. ¡Óyame! Consol. ¡Hala, Pepe! Pepe se va. Obri pelan. Ada lagi loh, udah gue. Ponem un balonet, Veus el llaç de TG? Que xiques és bonic. ¡Echa de maestro! Echa volteta, ya lo de Nadir, ¿han pasado? De maestro. L'ha agarrat, s'ha girat, vist quin gol ha fet, s'ha girat, tap, tap. Bé, Raúl. Ara, no estic invitat ja. Què? Corre! Adéu. Què té? ¡Siu! Calen a Diret. Penalti i gol. Gol! És gol! Sí que és gol! No dona gol? No dona gol? Sí que té al carrer, És gol, No és gol? Està dins el gol, És gol! Cap penalti, però... Cap penalti. És penalti, gol, és gol. Té que tirar el porter. Tu, Pepe, due.
que se'n va de tots ahí, eso es. Muy bien. Ese es Pepe, veus? Sí, senyor, xaval, se va. Encara, Ribe. Falta. Molt bé, sí senyor. Que Ribe. Bé. Va. Hola, Víctor. ¿Te aprieta, Víctor? Vale. Ve, és molt puixent. Michael. Volta. Mira ahí detrás. Una. Eso no trae como una cara y no veo. No està clar que fora off, no? No està clar que fora off, no? Marta. Marco, entra. Poquito bé. Molt bé, sí. Jo la portera de reserva... Ja va, Antonio. Ando molt estret d'això, de Campos. Mira la càmera. Això és l'afició verdadera, la de tota la vida. Falta... Hi ha un altre xico Pero que así, ¿verdad? Ahora sí me quieren también. Anava aguantant. I al final dic... que sabia, no? Balomano, ell que se l'oïa i tot esto. Ja està. Li fet falta calma. Li heu pegat voltes al nano per fer això. No vaja. Tu, hasta la cuina, estigues fort. Pepe, ahí. Sí. Ja està, molt bé, Pepe. Home,
Mira, te va a cagar ell. Pepe, polla. Me va llevar. ell. Ara avui no donen malament bé, se li està bien. Chip. Uy. Sí. No estaba ya. ¿Quién me dice ese? No, chao. ¿Cómo que te tú, tranquilo. ¡Mo, sí señor! Sí señor, Nauti. Quita falta por debajo. No. Ya no. Nani no. Nani. Yo me... Dormí de esto. Ale. Ahora de pero Madrid. Ahora está. No, pero este equipo no. Ponte ahí, los hombres, ¿sabes? Muy bien. Puerta. Tampoco vivió que sea reduida, ¿eh? Sí, papi. No es. Barrea, porta! No rots ahí, no. No dir-se traiga hasta el porter. Ha vivido desde el mapa. Qué falta. No, tu què tens? Això ho fa. Canvi Pepe i entra Fullana. Obri-la així. Sí, senyor. Ole, Raúl, que arriba. Ale, Raulet. Ja estava. Molt, Raúl, molt. Sí, senyor, ja estava, ja. Raúl i Medina ho hagin quan. Mira, què fa? Que antes esto. Poseu-se darrere el blau, que el blau es lleva. Veus? Molt bé. Ara ja no. Jaume, obri, sí, eixa és. Ale! Hòstia, és que dona el balón. La llamada. Jaume és el petó. Jaume és... Tu, tranquil. Molt bé. Venim, David. No, com que un i altre perdeu. Ale, la dret.
Tú, Eli. Ale, muy bien. Ve, molt. Bé, però... Bé, Torres. Molt. Pascor. Fan més tonto. O sea, yo no estaba, mira, si no pita falta. Sí, m'ha entrat, Sí, m'ha entrat, Mira, el Polo. Córner. Deixa-la. Sí que és córner, Raúl. Pega! Bé! Ara! Ja el tens! No pot pegar amb balada. El meu Paco per lo menos porta una festa que estic de feina, no? Si val la feina que fes. Podem passar o...?